Parlem ara d'un equip que acaba de pujar a la segona divisió B. Amb l'ascens, el Manacor es veu obligat a fer fitxa professional a 6 jugadors del planter i ha de cercar nou entrenador, ja que Jaume Munt no té llicència per entrenar a la segona B. Així, el preparador manacorí s'encarregarà de la direcció esportiva i serà l'ajudant del nou tècnic. Quant a les noves incorporacions, el Manacor ja ha fitxat Llull i Nico del Santanyí, Vives del Constància i Biel Llull del Poblera.